Ai, sí, Clara, jo també et trobava a faltar. És que amb això del confinament, ai, et sento tan propera. Clara, et sento com de la família. Ai, i amb tot el veïnat, aquestes reunions del cel obert, ai, aquests concerts al balcó, els aplaudiments, és que és bonic, Sí, nena, m'estic prenent una infusió. Ja es veu tot per aquí, no? De reglèssia. Està boníssima. Fa una flaire, escolta. Ai, no, no, que això no s'olora, no? Ja seria el Nova Mas, t'imagines? Ah, perfecte, Clara, clar. Si surts, em portes dos barretes. Va, perfecte. Escolta, que siguin integrals, val? Perquè amb això del confinament he guanyat una mica de quilets i abans he escoltat a la Sol Picó i saps què faré? Recuperaré els exercicis que feia al centre cívic de gimnàsia, Per així tenir el body preparat per l'estil. Fins després, bonica!